Așa, desconfirmez pe mine. Y la pregunta es que ahora tenemos a marcar las excepciones de corredoras de féminas y por tanto contesta que el rey de corredoras a una pequeña que son las amigues de Rayo Guerriques 2.0 como digo, también visa la demarcación de Lleida, gente de Gramunt, avui vosotros del show. Bueno, hombre, vaya mercadora. Molta pujada, l'han dit, eh? Una mica i trenca. Ah, això un marmón. Ha
Thank you.
segures. Passes molt estret. Benvinguts als Citizens. Gent ha planejat 50 km amb aquests 1.150 metres de desnivell positiu. No era gens fàcil, però prova aconseguida. Terreny de rec a salsac. Quines cares d'esforç, d'un i dos, quines cares d'esforç. Agafeu tiquet per recuperar forces amb la beguda i l'entrepà. A tots els finishers, benvinguts! 1, 2, 3, 4!